Vale, amics, avui ens toca amb la BTT. Porta. Molt bé. Si us agrada aquesta visita, anem a banyar. Molt bé, sobretot. Guai. Com sempre. Podeu veure, la motxilla superbé, s'adapta molt bé al cos, no es belluga gens, i el gos, la veritat, el Nuc, és que és una passada. Pots fer de tot amb ell, es porta superbé, i s'amolda tot, i ell amb tal de venir, doncs, s'acopla. Perfecte. És que espero utilitzar-la quan faci falta, i veig que em pot ser una bona eina, i sense dubtes la utilitzaré. Anem a fer el banyito, que vagi molt bé i molt bon dia. I fins la crucera. Molt guai. La crucera. És que ens pugui acompanyar ell és estupendo. Molt bé! Molt bé! Com podeu veure, ha anat superbé, supercontent. Ha anat molt guai. Nuquito s'ha portat molt bé i va superbé aquí dalt. Guai!